uga. Uga, uga. Uga, uga. Uga, uga. Fred el cavernícola. La cursa de Fred. Gos, rasca'm l'esquena ara mateix, te ho ordene. Ai, estic cansat. Que bé que rasques l'esquena. Hola, Freddy! Què? Vols vindre a caçar amb nosaltres? Estic massa cansat per anar de cacera. Ei, i si bussegem per buscar perles? Seria divertidíssim! Això també és massa cansat. Jo necessito dormir almenys una setmana. Ai. No ves per què? Si mai no et mous de la cova. M'ha encantat parlar amb tu, Fred. Atenció, tots i cadascú de vosaltres! Els vells del poblat han anunciat una marató per saber qui és el corredor més ràpid de la vall. Molt bé, no m'importa. El guanyador rebrà un assortiment de carn durant un mes. Què? Un assortiment de carn durant un mes? Guanyaré la carn, la guanyaré! És fàcil, sóc el més astut i el més ràpid. Sí, senyor! Em pensava que estaves cansat, Fred. Feia broma! Era una broma, veieu? També sóc graciós! Graciós! Ja! Ja! Em serà impossible guanyar contra estos dos. Però on vas? Excel·lent! Esta és la meua cursa. Això és la línia d'eixida? Oh, no! Però què fas tu ací? Li dius a este cavernícola? Li dius a este cavernícola? A este car vernícola? Car, que bona! No faré comentaris. Que guanyi el millor cavernícola! El millor? Eixe sóc jo. El més ràpid i el millor sóc jo. Tanca la boca! Preparats? Llestos? Ja! Guanyaré! Guanyaré! Xicots! Sí, amo. Assegureu-vos que eixe panxut tinga un xicotet accident. D'acord, amo. Això que vol fer no és gens esportiu. Ai, més val que li fem una ullada al pobret Freddy. Sóc el guanyador! La carn és meua, sí! Sóc el guanyador! Impenta, això el frenarà. Volen llançar-li una roca damunt. Ai, pobret meu. El salvarem. Nya! Però on van estos plàtans? On van estos plàtans? Oh, no s'ha escapat! Ai! Que bo que estàs de menjar! Què és això? Boing, boing! Boing, boing! Fred torna a tindre problemes. Ei, no patisques, l'agafaré!
He perdut massa temps. Sóc el guanyador! La carn és per a Fred! Ara res no em pararà! Què és això? Batxoca! Sí, eres un tramposo, ¿ho sabies? Seguís los taxis! Més de pressa, més de pressa! Però mira quina cara més lletja! Sóc massa espavilat per a tu! Massa espavilat! Pren açò, batxoca! Ai, per què has fet això? Torna a tindre problemes. Ara res no em pararà! Hola, senyor Rino! Hola, molt bon dia! Li ve de gust fer un passeig? Què fas? Què està passant? Què? T'ho he dit 1000 vegades! No em llepes! Ui! Mira! Sí, sóc el guanyador! El més millor de tots! I ara vull eixa carta bona! Sí! Silenci tots! Ha sigut el gos qui ha creuat primer la línia de meta. Així que el premi ha de ser per a ell. Això no és just! Ell té 4 potes! I jo només en tinc 2! Ha fet trampa, segur! És un sac de puces lleig i trampós! Això és el que és! Això no és just! Au, vinga, Fred. Gos és més generós que algunes persones. Mira, n'ha portat un foc per a tu. Carn? Per a mi? Gràcies! Fred the Caveman. This man is cold. Fred the Caveman. He's not a man. He's a good man. His name is Fred. Fred the Caveman. Not interested.